Doncs bé, efectivament, el Festival Internacional de Música Pau Casals va començar el juliol de l'any 1981 com a conseqüència de que es havia inaugurat a l'Auditori Pau Casals el juny d'aquell mateix any i suposo també per un cantó tenint en compte dues coses, o tres. Una que era la qüestió del turisme, i la qüestió de que començava a estar de moda que a l'estiu, com un al·licient, hi hagués un festival de música. Però sobretot penso que per mantenir la memòria de Pau Casals. A l'Auditori va sortir com a conseqüència de tota una acció del que ara en diem la societat civil. Aquí on està situat l'Auditori Pau Casals eren uns terrenys de la Fundació Pau Casals, que en principi tot havien de ser apartaments d'estiu. Es va aconseguir que es construís l'auditori, que el va pagar una caixa, etc. I l'any 1981 va començar amb un format molt reduït de 4-5 concerts i això amb el temps va anar canviant, va anar progressant. De l'any 81 a l'any 91 ho va portar directament l'Associació Musical Pau Casals, que era l'associació que va promoure l'auditori, etc. A finals dels anys 80 es van donar compte que amb aquest tipus de gestió no podien continuar i llavors van decidir de posar-hi els mitjans per professionalitzar-ho. Jo diria que el Festival Internacional de Música Pau Casals té dos incentius o té dos elements que si els haguessin de crear o els haguessin de comprar o s'haguessin d'anar a buscar seria difícil. Un és el nom de Pau Casals, això ja és una marca, i l'altre element és l'Auditori Pau Casals, pel format que té, a l'escenari caben entre 50 i 60 músics, però també es pot allargar, es disposa d'un bon piano, com qualsevol altre auditori, i té capacitat per 400 persones, però amb una acústica molt rellevant. Aquests dos elements són incentius, i aquests incentius, a l'hora de convidar formacions internacionals, hi ha molt de guanyat, hi ha un pas fet, que a partir de l'any 91 i d'una manera molt clara es va veure que el Festival Internacional de Música Pau Casals havia de tenir un fil conductor, no només exclusiu, que potser en algun moment sí que podria ser exclusiu, però no només exclusiu, que seria l'atenció pels violoncel·listes i per les obres de violoncel. I l'altre aspecte que també et volia comentar és una atenció pels compositors catalans, que aquí, a veure, hi ha molta cosa que en el seu moment es va escriure i que ningú ho ha tornat a tocar o que està allà oblidat. I aquí hi ha hagut, a nivell de Vendrell, hi ha hagut una acció important de cara a recuperar el patrimoni de Pau Casals. Per exemple, l'any 2001 es va renovar tot el que és la Vila Pau Casals, Museu Pau Casals, que fins a l'any 2001 estava en un estat bastant lamentable. El fet, es va aconseguir recuperar la casa on va néixer Pau Casals. I aquest element de l'amic Pelet, de que la Marta Casals li vagi cedir el violoncel, és important. Però és que aquí ja hi ha tota una història al darrere. Quan va morir Pau Casals, el violoncel aquest havia generat uns drets de successió que valien als anys 70, em sembla que era 1.200.000 pessetes. Doncs les colles sardanistes de Catalunya, que jo tinc guardada documentació, o que aquí a l'auditori hi ha guardada documentació, amb uns vales de 25 pessetes, de 5 duros, no? De 25 pessetes, van recollir aquest 1.200.000 pessetes per pagar els drets successoris. Hi ha fotografies que li van entregar amb la Marta Pau Casals al violoncel, val? Perquè la Fundació tingués tots els drets. Vull dir que és una història que ja s'ha anat arrossegant, no? El primer valor, indiscutible, a part de tenir molt en compte qui era Pau Casals i què va fer i tal, és el de fer una gestió al màxim de transparent, d'honrada possible. Jo crec que les formes, que els valors
es tradueixen de moltes maneres, però que les formes són unes. I llavors, aquesta és la primera, per mi, la primera premissa. Llavors, l'altra premissa seria la manera amb la qual tu reps per un cantó els intèrprets, com fas la programació i com reps i tractes el públic. Del pressupost que hem gestionat pel festival, entre un 70 i un 80%, que és molt, s'ha dedicat com a recursos per contractar intèrprets. Llavors sempre hem anat molt fluixos o no hem dedicat el que teòricament s'hauria de dedicar a publicitar-ho. Això ho hem mantingut i més en aquests darrers anys, i és on, si de cara al futur l'aspecte recursos es pot anar recuperant, ho dedicarem. I llavors, de cara al públic, el que aquest any hem començat a treballar d'una manera molt sèria és a veure la... i a més amb document, no per intuïció, la procedència, la tipologia, etc. Vull dir, intentar que ells també ens acompanyin. I pel que fa a publicitat i divulgació, doncs afortunadament potser no hem estat pioners, bueno, segur que no hem estat pioners en aquest aspecte, però sí que en aquest moment doncs, tenim una pàgina web que funciona cada dia o que cada dia s'introdueix alguna cosa, que fem servir el Twitter, que fem servir el Facebook i que estem mm-hmm. també, vull dir, no pot ser d'una altra manera. Clar. No pot ser. Nosaltres tenim molts i bons clients de Vilafranca, sobretot de Vilafranca, de Vilanova també, no tants en comparació amb Vilafranca, i bueno, i encara tenim allò que es diu un nínxol per explotar, el Vendrell, però creiem en la marca Penedès, i l'any passat hi va haver una acció molt clara a nivell de tres festivals, que era el FIMPT de Vilanova, el Jazz B de Vilafranca i el Festival Internacional de Música Pau Casals.